Hola, sóc la Carla del Vinamoda i ens trobem al Passeig Sant Joan de Manlleu. Fa cosa de 5 anys vam inaugurar una botiga de roba de dona i fa cosa de mig anyet doncs, vam obrir, inaugurar una, que és aquesta, que és la de roba d'home, com podeu veure. Ens agrada molt poder aconsellar el client i que es senti molt còmode tant a la botiga com a l'hora de portar tota la roba. I creiem que destaquem molt doncs, per tenir una roba molt casual, de portar molt, però a la vegada que tingui una mica de toc de moda, de... Bueno, que t'hi sentis una mica xic i una mica còmode. Podeu trobar @elvinamoda, que és un Instagram on cada dia solem estar superactives i penjar molts productes i des d'allà tant els podeu reservar com els podeu comprar. Practica el comerç local!